Comparatius. Els comparatius són estructures que utilitzem per indicar que dues persones, dos objectes o espais no són iguals en algun aspecte. És a dir, els utilitzem per indicar diferències. Diferències de físic o de caràcter. En tenim de tres tipus diferents: el comparatiu de superioritat, el comparatiu d'inferioritat i el comparatiu d'igualtat. Mirem el primer. El comparatiu de superioritat utilitza l'estructura més adjectiu que. Per exemple, el cotxe és més ràpid que la bicicleta. Un altre exemple seria: el lleó és més fort que el ratolí. O bé, Vic és més petit que Barcelona. Important. Hi ha comparatius que són irregulars, és a dir, són especials. Són els que provenen dels adjectius bo i dolent respectivament. En el cas de bo, no podem dir més bo, i en el cas de dolent, no direm més dolent. En el seu lloc, tenim estructures alternatives. Recordem, doncs, que direm millor i pitjor. Per exemple, el Barça és millor que el Madrid. O bé, el cafè de casa és pitjor que el cafè de la cafeteria. Tornem als comparatius normals. El comparatiu d'inferioritat utilitza l'estructura menys que. En Pere és menys treballador que en Jordi. O bé, la muntanya és menys turística que la platja. La primavera és menys calorosa que l'estiu. El comparatiu d'igualtat utilitza l'estructura tant com. La Maria és tan alta com en Joan. La poma és tan bona com la magrana. El futbol és tan divertit com el bàsquet.